Bona tarda, Jordi. Doncs sí, cinc panells com aquests exactament es troben a la sala d'actes d'aquí del Col·legi d'Advocacia de Reus, on, com comentaves, són acudits de tota mena que giren al voltant de la justícia. En parlem amb la persona que s'ha fet càrrec de fer tot això, que és l'Àngel Camacho. Àngel, molt bona tarda. Bona tarda. Parlàvem que tots giren al voltant de la justícia. Amb quina finalitat du a terme aquesta exposició? Bé, això comença pels actes que el Col·legi de l'Advocacia de Reus volia fer amb el 175è aniversari. Vaig parlar fa 2 anys amb la decana, la Encarnació Orduna, i tant ella com la Junta de Govern, que estic molt agraït, i també a la Pilar Esteban, que és la que m'ha ajudat a fer tot això, vam pensar en que al costat de la justícia també n'hi ha una altra cara, per això se titula l'exposició El Derecho i el Revés. I aquí està el revés de la justícia i dels advocats també, no solament de la justícia. I crec que almenys després del judici, si volen venir els advocats aquí, pues, podran relaxar-se i tenir un somriure. I a més està obert al públic durant abril i maig. Com s'ha fet la tria? Perquè en veiem que n'hi ha molts i de molts tipus diferents. Sí, fa uns 10 anys aproximadament que se me va passar aquesta idea pel cap. Doncs no sé si va ser La Vanguardia o potser El Faro del Diari de Tarragona, que és magnífic, com està per aquí en molts puestos, també de Forges, del Roto, en fi. I vaig dir, retallar-hi uns quants, però després repassar-los i riure. I a poc, pues, no sé si ha fet 400 o 500 acudits d'aquests. Inclús queden 200 per publicar, que potser l'any que ve potser els posarem sobre matrimoni, laboral, fiscal, etc. Tots giren al voltant de la justícia, per allà també n'hi ha més de panells. El seu preferit, no sé si en té un de preferit, senyor Camacho. N'hi ha de preferits, n'hi ha almenys una dotzena que són molt bons. N'hi ha un que està en los fusilamientos de la Moncloa del mes de mayo de Goya, que aquí figura, penso que és de Faro, pensa com ejecuciones hipotecàries en lloc de fusilamientos de la Moncloa. També aquest és molt bo, de la justícia igual per a tots. Aquest és el fusellament, que ho podeu veure. I en fi, n'hi ha molts sobre la funció dels jutges i els advocats, des de luego, que també tenim la nostra faceta risuenya. Aquests 200 que ens diu que ens comenta que queden per treure, quan intentarà treure l'any vinent, ens comentava. Bueno, això és cosa de la Junta de Govern i ells decidiran. No sé, no és cosa, jo els tinc preparats. 10 anys recopilant aquestes vinyetes, eh? Aquestes vinyetes, sí, i ja dic, moltes més, unes 200 més encara, i encara avui continuo. Ja és una espècie de col·leccionisme. De col·leccionisme que, com comentàvem, Jordi, podrà seguir la gent o podrà venir la gent que vulgui a estar obert al públic fins al mes de maig. Fins al mes de maig. A l'horari d'oficina podem pujar aquí, la gent potser, pues, si estan veient, en l'edifici Carrefour, on tenim l'exposició aquesta, poden entrar al Col·legi de l'Advocacia tranquil·lament en horari d'oficina, de dilluns a divendres. Senyor Camacho, en el cas de que, jo que sé, alguna persona també li agradi fer aquest tipus de col·leccions, li pot aportar acudits que tingui a casa, que potser a vostè se l'hagin passat, alguna d'aquestes coses? Penso que no, estaria molt agraït, no?, que augmentin la col·lecció, però ja ho farem. I com no és segur que es faci l'any que ve, potser encara no convé que em portin res. Altres actes que es facin en aquest 175è aniversari del Col·legi de l'Advocacia? Altres actes que també es facin per commemorar aquests anys? No, és que jo no soc de la Junta de Govern i, llavors, la Pilar Esteban, que és la que m'ha ajudat de la Junta de Govern, estava convocada per no pogut per tenir un judici. Ells són els que decideixen els actes. De moment ens quedem amb aquest, Jordi, com comentàvem, fins al mes de maig, finals de maig, la gent que ho vulgui pot venir a veure aquesta sèrie de panells que són acudits al voltant del tema de la justícia i que està obert al públic i que fins a finals de maig es pot venir fins aquí.